Segona concentració, Renault Igualada. Aquesta gent han treballat de valent per aconseguir un dia magnífic ple de cotxes de la marca del Rombo. Més de 100 unitats han fet cap a la nostra ciutat, des dels més antics dels anys 50 com els admirats Maxi Turbo 2, passant pels Alpines, R5, R6, R7, R8, de tots els colors. En definitiva, un dia per recordar, on el que fa molts anys va ser l'antiga Nacional 2, avui sembla tret d'un llibre d'història. Bon ambient! Molt de públic, fabulós dia per entretindre's a admirar l'últim detall d'aquell cotxe que vam tenir un dia, o que de petits ens hi portaven. Felicitats a tot l'equip! Hola! Hola, bon dia! Bon dia, senyor Ramon. Hola, bon dia! Què tal? El viatge, com ha anat el viatge? Portem aquí des d'ahir, vam anar a sopar aquí amb uns amics. Míralo, míralo. Hòstia, Ramon! Senyor Edu, Què dius, maco? benvingut. Vinga. ¿De la bolsa? Sí. Adelante, adelante. No ves hasta aquí abajo. Bon dia, eh? Ja. Bon dia, Bon dia. senyor Pol. Digueu-me. D'on en vens?
De la Foliola. La Foliola, província de Lleida. Exacte. Molt bé, tens un cotxe del Barça, ho saps, oi?
vamos, Pepe. Jesús comienza amor.